L'escriptor i periodista Jordi Duran acaba de publicar Carrilaires sota sospita. Es tracta d'una recerca exhaustiva sobre l'evolució del moviment sindicalista ferroviari a Móra Nova. Per això avui al Connecta de Comarques hem vingut fins al Museu del Ferrocarril d'aquesta població de Ribera d'Ebre per saber més sobre aquesta història. I l'escriptor i periodista Jordi Duran acaba de publicar el llibre Carrilaire sota sospita, conflicte social, repressió i depuració ferroviària a Móra la Nova. Es tracta d'una exhaustiva recerca sobre l'evolució del sindicalisme ferroviari en aquest municipi, també del desenvolupament dels conflictes sociolaborals que s'hi van produir fins al final de la Guerra Civil i les represàlies que van patir els treballadors. Ruth Turk, quants ferroviaris van ser depurats durant el franquisme? Doncs bé, Biel, gairebé van ser 300 els ferroviaris que van ser depurats durant l'època franquista aquí a Móra la Nova. Aquesta és una part de la recerca que ha fet el Jordi Duran, que el tenim aquí amb nosaltres, l'autor d'aquest llibre. Bona tarda, Jordi. Bona tarda. Dèiem això, gairebé 300, dels quals més de 100 ha recollit una petita biografia de cada un d'ells al llibre. Sí, he recollit una petita biografia laboral, sindical, sociopolítica o de repressió centenar llarg de ferroviaris que van ser castigats en aquest procés de depuració i que van rebre conseqüències de repressió franquista, consells de guerra, etc. Has anat fins a Salamanca per poder fer aquesta recerca? Sí, per fer aquest tipus de recerca s'ha d'anar a Salamanca, perquè a Salamanca hi ha l'arxiu ferroviari de depuració, que consta de més de 80.000 expedients de depuració de ferroviaris de les quatre companyies més importants d'Espanya, entre les quals l'MZA, que és la d'aquí. I bé, hi vaig anar durant 3 anys a l'estiu a consultar els 300 expedients per saber a cada ferroviari quina sanció li van aplicar i per quins motius. El gruix gran de la recerca és això que comentem ara, aquesta repressió de l'època franquista, però també hi va haver una altra repressió uns anys abans. Sí, hi ha la repressió, diguéssim, de la revolució. Quan va començar la guerra, el ferrocarril va quedar col·lectivitzat, per dir-ho d'alguna manera, en mans de comitès ferroviaris, comitès sindicals, bàsicament formats pel Sindicat Nacional Ferroviari de la UGT, per la Federació Nacional de la Indústria Ferroviària de la CNT. Bé, este comitè doncs també va exercir una repressió sobretot als caps de dipòsit, als caps d'estació, als caps de la companyia, als directius, i també amb alguns ferroviaris de base, treballadors de peu, que s'impulsen patisaven amb els colpistes, amb els sollevats, i també van exercir una certa depuració i una repressió. Hi va haver 3 morts i altres, diguéssim, càstigs, per dir-ho d'alguna manera. Moltes gràcies, Jordi. Doncs bé, aquest llibre ha sigut editat per aquí, precisament el Museu del Ferrocarril, que és on ens trobem, i tenim amb nosaltres el Josep Moragrega, que és voluntari del museu. Bona tarda, Josep. Bona tarda. Dèiem, per què el museu ha estat tirant, no?, per aquesta via que és l'edició de llibres? Sí, bé, el museu segurament és molt conegut per les visites guiades que fem tots els caps de setmana, és conegut per les restauracions que fem, per les activitats que fem amb aquest material ferroviari que fiquem en marxa, però això no és suficient per a ser un museu. Per a ser un museu tens que tenir moltes més activitats, una de les quals és la recerca. Aquesta és una activitat que és bàsica perquè ens permet documentar la història de les instal·lacions de Móra la Nova, que a més expliquen el conjunt de la història del país a partir del coneixement de la història local, i amb això és molt important comptar amb persones com Jordi Duran, que dediquen temps i esforços a rescatar aquesta història que si no d'altra forma es perdria, i altres vegades fem recerca d'altres tipologies, per exemple, doncs quan necessitem restaurar una màquina de vapor, doncs també hem de fer recerca per saber com hem de fer aquesta restauració, no? Per tant, la recerca forma part de la nostra activitat com a museu. A més, de vegades aquests estudis són estudis més de caràcter intern, que solen fer un cada any, i de vegades doncs, tenen una dimensió que ens permet publicar-lo, ja sigui directament o indirectament. I tot i que aquesta és la primera vegada que el museu publica
diguéssim, ell sol un llibre, sí que ja és el cinquè o el sisè que hem publicat en col·laboració amb altres entitats. Moltes gràcies, Josep. Doncs, com veiem, el Museu del Ferrocarril va més enllà, no?, d'aquestes magnífiques locomotores que poden veure els espectadors que tinc al darrere, sinó que hi ha molt més a més, que a poc va ficant, no?, aquest granet d'arena per ampliar aquest patrimoni que hi ha aquí a Móra la Nova.